El concepte dels ambients és que són relaxats, això vol dir que han de ser molt tranquils, i que són de lliure circulació. Lliure circulació vol dir que ells van a on volen. I que van a on volen, doncs, no vol dir res més que ells fan la seva tria. I en base a què fan la tria? Amb dues coses. Una, en els interessos que tenen i amb allò que ells creuen que són més bons. Llavors tu muntes una sala on gairebé tot el que passa té a veure amb la ciència. Una altra on la majoria de coses que passen tenen a veure amb l'art. De fet, la història no és que hi ha ningú que ho ensenya, sinó que poses totes les possibilitats perquè ells sols ho descobreixin. Que el nano sigui capaç de trobar quina és la seva part més desenvolupada del cervell i que per tant la potenciï, i l'altra, generar una capacitat d'entendre que al llarg de la vida podem anar aprenent. Què creiem que hi ha d'haver-hi en aquests espais? Hi ha d'haver-hi tot allò que ajudi el nen a créixer. El nen, quan és petit, necessita descobrir i necessita manipular, necessita bellugar-se, i l'escola ha de respondre a totes aquestes necessitats. Nosaltres no tenim espais en què el nen estigui assegut, sinó que, d'alguna manera, a partir de les necessitats del nen, organitzem aquests espais. No podem pretendre utilitzar molt la taula en els nens de 0 a 3 anys, no podem utilitzar segons quins materials en els 0 a 3 anys, sinó que hi ha molta qüestió física, molta qüestió. El coneixement primer és a partir de lo físic i després ho puc portar en un paper. Aquesta idea de treballar en equip, de tenir un grup i junts fer determinades coses, doncs és el que fomenta també el fet de treballar per ambients. Per què? Doncs perquè ells s'ajunten per interessos. I no sempre s'ajunten amb el mateix. És curiós, però des de ben petits els nanos tenen molt clar que segons què volen fer s'ajunten amb uns o s'ajunten amb uns altres. Penseu que els nens a l'escola bressol entren, que no es belluguen i surten caminant i corrent i parlant moltíssim. Llavors aquesta evolució la que cal anar comprovant. En l'etapa de 0 a 3 anys és molt important tota aquesta part dels hàbits. Nosaltres estem moltes estones treballant hàbits. L'hàbit de dormir, l'hàbit de menjar, l'hàbit d'anar a la neteja, i això cal donar-li un caire pedagògic. Una escola bressol necessita molt aquesta relació afectiva. Llavors aquesta relació afectiva també està en els espais. No hi ha creixement, no hi ha aprenentatge si darrere no hi ha un bon treball pedagògic i un bon treball d'estar amb el nen amb ganes i amb gust. Tant en el nostre país com fora del nostre país hi ha referents i exemples. Els països nòrdics funcionen així. Hem de tenir nens amb la ment oberta, creatius, flexibles, capaços d'adaptar-se i amb ganes de... Aquest és l'objectiu de l'educació. Si no fem això, doncs fracassarem.